Pel que es veu, la nova normalitat té més de l'antiga que no de noves hipòtesis a tenor del que s'ha anunciat des del govern valencià i s'ha apressat a fer la ciutadania. Gràcies que la societat valenciana ha procurat no perdre pistonada i per aquestes dates del remat de setembre i principis d'octubre continua organitzant els clàssics sopars d'Estellers, trobades culturals en què la poesia del fill del forner de Burjassot es rescata del silenci i es proclama als quatre vents. També vull subratllar la nova edició de la Plaça del Llibre, un punt de confluència de les editorials valencianes que de segur sabrà projectar la nova normalitat, eixa nova normalitat desitjada per fer del nostre un país amable, espavilat i culturalment ric.